València és una gran capital europea en constant evolució. Una ciutat que ha crescut desordenadament durant les darreres dècades. On trobem l'origen de la gran ciutat que avui veiem? València guarda a la memòria el record d'uns dies que la van marcar per sempre. La València del 57 és la València d'una Espanya autàrquica, d'una Espanya amb moltes dificultats econòmiques. No és la part més dura de l'autarquia, perquè a partir del 53 s'havia anat fent canvis. El pacte amb el Vaticà i el pacte amb Washington, el Tractat d'Amistat Mútua amb els Estats Units, va anar millorant una miqueta. Una ciutat que encara manté un model molt dependent de l'activitat agrícola. No una gran ciutat, sinó una ciutat gran, envoltada de pobles y de caminos que lleguen a la ciudad de los pueblos. Es una ciudad que está toda ya urbanizada, que tiene un sistema de transporte público muy eficaz, que son los viejos tranvías, pero que en aquel momento son tranvías modernos, que llegan a todos los puntos de la ciudad. La ciudad, donde termina la última calle, empiezan huertas, no existen apenas suburbios, están limitados a Nazaret y alguna otra zona. Encara són anys que se pateix fam, encara són anys de forta repressió, encara són anys d'un franquisme bastant dur. Superant totes les dificultats, a la València del 1957 s'imposen l'alegria i les ganes de viure en una terra de la qual s'enorgulleixen els valencians des de temps immemorials gràcies a un clima càlid i agradable per a la vida. Un clima que de tant en tant, però, depara sorpreses inesperades. El clima mediterrani és un clima d'excepció. No és normal en el món. Un clima que l'estiu siga al mateix temps, càlid, sec i luminós. Això només passa en els climes mediterranis, perquè el normal és just el contrari, que siga l'època de les pluges. Si por algo se caracteriza el clima mediterráneo, al menos en precipitaciones, es por su gran irregularidad. Y eso es debido a que escasas situaciones propician precipitaciones importantes. Y esa circunstancia se da fundamentalmente en el otoño. En el otoño se da y podemos acudir a la historia de las inundaciones, las grandes inundaciones de Valencia. Alrededor del 50-60% se producen en octubre, del orden del 25-30% en septiembre y alrededor del 10-15% en noviembre. I pràcticament no hi ha ninguna fuera de esa època. Allò de l'amabilitat del món mediterrani, allò de la suavitat, això no és de veres. El nostre és un entorn enormement complex i quan concurrixen, segons van concurrint factors, les respostes poden ser molt distintes. La història de la ciutat va lligada a la història del seu riu. La ciutat naix a vora riu en temps dels romans fa més de 2.000 anys. Del riu pren vida. El Túria és l'eix vertebrador d'aquestes terres de l'Horta de València. Al voltant del riu s'ha creat, s'ha generat, s'ha estructurat l'horta i les séquies, almenys des d'època islàmica. Al llarg de l'horta i a la vora d'aquest riu ha crescut la gran ciutat de València. Sobre una superfície de 6.400 quilòmetres quadrats, la conca del Túria presenta dues parts clarament diferenciades. La part alta abasta aproximadament 2/3 de la conca fins als grans embassaments de l'Origuilla i Benaixever. Compta amb un corrent d'aigua net i continu. La part baixa, per contra, presenta un règim molt més irregular, motivat per les condicions climàtiques i les necessitats d'abastiment d'aigua. No és un riu que haguem de tenir massa por, en principi. Ara bé, si les persones no hagueren ocupat la part baixa o determinades zones de la part baixa de la conca, ningú faria cas absolutament de les inundacions.
és un fet d'inducció humana. Això que es diuen de catàstrofes naturals no existeix. La natura no hi ha catàstrofes. Les lleis es compleixen inexorablement. Allà on ha de ploure, plou, allà on ha de córrer l'aigua, corre, allà mentre no la parem. No había recuerdo de una riada que afectara a la ciudad propiamente dicha. En el año 49 había habido una riada terrible por las consecuencias, porque en el cauce del río vivían miles de personas, pero apenas se afectó a la ciudad, y las dos riadas históricas permanecían en el recuerdo de los historiadores, pero no de la gente. Els primers 5 dies d'octubre del 1957 havia plogut bastant a moltes comarques del País Valencià, entre les quals les pertanyents a la conca del Túria. Esta, al meu parer, és una qüestió bàsica per entendre el que vindrà després, perquè de resultes d'estos primers dies de pluges, del mes, en realitat el territori va quedar en la capacitat d'infiltració, va quedar pràcticament cobert. Se celebró una misa en la histórica ermita de San Antonio Abad, donde oró Colón y recibió la Sagrada Eucaristía antes de iniciar su camino a las Indias. Mentre la dictadura celebra el Dia de la Hispanitat, a València torna a ploure. I plou molt. A mitjan matí s'arrepleguen 60 litres per metre quadrat. Es una gota fría que se empieza a formar alrededor del día 11, se centra en el sitio más peligroso para nuestra zona, que es en la zona del Golfo de Cádiz. Es un embolsamiento de aire frío en altura. Ese aire frío lleva en sí una potencial inestabilidad. En aquell moment se va produir un fort temporal de llevant. Lo más normal es que la orientación de los vientos que se generan en esta borrasca, sean de componente noreste. Pero en este caso la componente principal era de sureste. Entonces estos vientos en superficie, es decir, una baja en superficie, atravesaban la superficie del mar Mediterráneo muy recalentada. En octubre ha pasado ya todo el verano. L'orografia muntanyosa propera a la costa provoca aviat una ascendència dels vents procedents de la Mediterrània. És, per tant, una situació totalment inestable, aire fred en altura i aire càlid en superfície, establint-se, per tant, una ascendència, una graníssima manera d'aire. Va fer que en les zones mitjanes, no en les altes del riu, se produïen unes grans precipitacions. De tal manera que fins i tot els embassaments que ja existien, grans de la conca mitjana alta, no van servir per res, perquè les precipitacions se van fer precisament en la part intermèdia. Les clavegueres comencen a vomitar aigua en compte d'empassar-se-la. Es produeixen les primeres inundacions per aquest motiu a l'Albereda, el Parterre i l'Eixample. Mentrestant, molts veïns romanen al llit amb la grip, víctimes d'una epidèmia típica de tardor coneguda popularment llavors com a l'asiàtica. El cap de setmana es presenta fosc. El cel roman tancat sobre València, però apenes plau. Regna la calma en una ciutat inconscient del que s'està produint durant eixes hores cap a l'interior. Un diluvi inèdit es desferma sobre les comarques del Camp de Túria i la Falla de Bunyol, la Plana de Requena i els Serrans, l'Alt Palància i l'Alt Millars. Durant el cap de setmana s'arreplega la insòlita xifra de més de 500 litres per metre quadrat, la qual provoca la crescuda alarmant dels rius Palància i Millars, així com la del Magre en el seu camí fins a arribar al Xúquer. També vessa aigua el barranc del Carraixet.
Però, sens dubte, la major quantitat de pluges es concentra al curs mitjà del Túria i sobre les rambles i afluents que hi aboquen. A la localitat de Pedralba trobem les primeres petjades de la tragèdia que s'apropa a la ciutat. Francisco Calduch, treballador de la central hidroelèctrica de Dinamis el 1957, va donar el primer senyal d'alarma, les primeres notícies. El agua llegó allí al resalte ese que hay en forma de franja por encima de los arcos, que son las salidas de las máquinas, hasta mismo llegó el nivel del agua. Y de aquí a allá pues habrá una distancia como mínimo de 100 metros, como mínimo, posiblemente más. Lo que pasó es que era un puente construido muy bajo, con una altura muy pequeña, y la riada pues arrastró pues de todo, árboles, matorrales, cañas, etc. Y se embozó. Hizo un emboce, hizo de presa y el agua subió muy rápidamente. Tan rápidamente que le sorprendió a los que estaban aquí. ¿Y qué pasó? Pues que los pilló dentro de casa y cuando el puente rompe, pues claro, hay una bajada muy precipitada de las aguas que se habían almacenado y arrastra y se los llevó. Y las 13 personas que fallecieron, pues los pilló el agua. Una salida de una rambla que hay de aquí a Liria arrastró 4 o 5 postes y se llevó a Liria. Entonces estamos en comunicación con Liria y es cuando yo, a través de este teléfono particular que lo teníamos por bajo de la línea de alta, conecté de aquí y hablé con otro similar a este que estaba en Liria. Y de Liria, el que me recibía la noticia, pues aquel ya es el que comunicó con don José Puchol a través del teléfono nacional. L'amo de Dinamis, José Puchol, marquès de la Bastida, comunica directament amb govern civil per transmetre les notícies de terra endins. El governador civil, Jesús Posada Cacho, i l'alcalde, Tomàs Trenor, segon marquès del Túria, acorden dirigir-se a la comandància de Marina, al barri del Grau, convençuts de que els poblats marítims sofriran la pitjor part de la riuada que s'anuncia. El senyal d'alarma arriba als barris més propers al riu. Guàrdia Civil, policia i serenos comencen a escampar la notícia per tot arreu. Y ya se veía que había movimiento y había una furgoneta de alguna emisora, yo creo que era de Radio Valencia, que anunciaba atención, atención. Atención, atención, atención. Según nos comunica el Gobierno Civil de la provincia y el excelentísimo señor alcalde de la ciudad, se advierte a todos, y principalmente a los vecinos de las barriadas de Marchalenes y Nazaret, que el río Turia ha experimentado una importante crecida que a su paso por Manises presenta caracteres verdaderamente alarmantes. No obstant això, la gent dubta del perill perquè, misteriosament, a València no plou. Jo, com no m'ho creuia, vaig vindre precisament a este punt on estem i vaig mirar i, efectivament, els ulls del pont faltava 1 metro per a cobrir. Jo me vaig assustar i és quan vaig tornar una altra vegada al meu carrer, a ma casa, i li vaig dir a ma mare que això anava en sèrio. Pep Pitarch, veí de Marchalenes, va haver de portar el seu germà malalt de la grip asiàtica a un pisal d'uns familiars al barri del Carme, creuant el pont de Sant Josep. El riu anava de gom a gom i era impressionant perquè la força de l'aigua impressiona, però a més és que anaven animals morts, cavalls, vaques, cerdos i troncs, arbres sencers que tapaven els forats del pont i feien com una tapa. El riu creix molt ràpidament. Ara sí plau sobre València i, a més, plau de valent. La gent que al carrer observa meravellada l'espectacle d'un riu farcit de violent cabal comença a sentir la por i retrocedeix.
L'aigua xoca contra ponts i ampits. Es generen ones. El riu comença a eixir-se'n. Els camps de Campanar, a l'oest de la ciutat, són els primers a sofrir la fúria despietada de les aigües. Vingué el dia 13 d'octubre de 1957 per la nit, a les 11 de la nit, de 11 a 12 o això, i vingué i s'inundà totes les cases i els camps més baixos, que estaven més a la vora del riu, s'inundà tot i moriren unes quantes persones. Comencen a fallar les línies telefòniques i la llum. L'aigua potable perd pressió i brolla bruta. Primer havíem anat allà dalt al molí de blat i que allí n'hi havia dos abuelets. L'abuelet se l'endugué a la riuà, que li deien Gregorio, que no aparegué. I l'abueleta estava agarrada a unes bigues dalt del llit i allí pogué passar allí, i d'allí la rescataren i se l'endugueren. Les inundacions arriben a les zones més problemàtiques, els barris amb cota per sota del nivell del riu, com ara Marxalenes, Tendetes o el Carme. Finalment, les aigües s'estenen pels poblats marítims, el Cabanyal, el Grau, Natzaret i la Punta. Sí que mos avisaren. Lo que passa és que mos passava com el lobo, que sempre mos diuen que ve aigua, que ve riua, però no fem mai cas. Però, carai, a les 3 del matí al començar a baixar aigua, i això era un infern. Això no se pot dir en paraules, era molta aigua. 4 hores antes se notava que anava a vindre aigua, però no esperàvem el que vingué. I vingué sense ploure si una gota. Així, per lo menos, han vivit nosaltres. El riu porta el cabal màxim de la nit. Moltes famílies han de buscar aixopluc als pisos alts dels edificis. Als poblats marítims, fins i tot, s'ocupen terrats a la intempèrie, des d'on es veuen passar les aigües i tot el que arrosseguen. Cavalls, vaques, pollastres, molts dient, baixem a agarrar-ne uno, dic, sí, home, que s'emporta tu. Vaig sentir un xellit una cosa que me va impactar molt. I era una dona major que volia quedar-se allí en casa i és que l'aigua l'ofega. I jo vaig dir, ai, xiques, heu sentit el xellit de l'abuela del loro? No, no hem sentit res, dic, ai, que sort heu tingut, perquè jo el tinc encara clavat en el cervell. A poc, les aigües m'emprenen la davallada a la ciutat. Als poblats marítims, però, els nivells es mantenen durant almenys 3 dies. Doncs mira, jo moltes vegades els ho va contar als meus fills. Ai, el que passarem entonces, fill meu. Així hi ha per ahí on està la sanefeta eixa. I ton pare i el tio per un barquet. El barquet ahí dins de casa que entra, i quan jo veu el barquet, ai, mare, que susto. Me fiu verda, roja i de tots els colors. Ells del barquet no s'ho creien això. I de tots els colors. I els meus fills feien, pues això serà de veres. Això serà de veres, i és de veres, i és aixina. Però quan m'entrà el barquet ahí dins... De risa, que allò va ser de risa. Jo per dalt de les caires agarrant-me ells, me posaren en el barquet, i quan passi el camí jo dic, mare meua, què serem de nosaltres? Passarem molt mal. Passarem molt mal. Molt mal. Concha Soler estava embarassada de 9 mesos la matinada del 14 d'octubre del 1957. I quan visqué el barquet ahí fora, l'aigua cabia. L'aigua cabia. I passejar, travessar el camí, has d'allà dins, en el barquet. I estiguérem allà en casa d'un tio 4 o 5 dies incomunicats allí. Ui, sí. En una situació d'aïllament quasi absolut, Concha només va poder ser assistida per una estudiant de Comare. Diputada en mi, el primer part que feu. La xica massa feu, diu, jo m'agarrava del teu home com podia i d'on podia. Ella vingué a auxiliar en tot el que ella sabia i posar al màxim. Aquestes paraules no m'oblidaran la vida. Ai, filla, la por que tu tenies i el que has passat. Gràcies a Déu, doncs vinga esta xica i que tot bé perquè Nostre Senyor mos isqueixina bé i vivim
Visc jo i el meu fill. L'alba del 14 d'octubre del 1957 a València és l'alba d'una ciutat devastada, assolada. Molts ciutadans es desperten amb la luctuosa notícia. Havien passat la nit aliens als fets. Molts altres no han pogut dormir. Els morts comencen a aparèixer mentre el corrent del riu aboca cadàvers a la desembocadura. El caos se escampa per tot arreu. Hasta tal punto esto es así que los momentos de iniciar nuestro reportaje, 10 de la mañana, Valencia está sin luz, Valencia está sin agua, Valencia está sin pan y Valencia carece de teléfonos. És la primera vegada que la ràdio, el mitjà de comunicació de masses, juga un paper de saber què passa i per tant de poder sentir-se solidari. Y han sido las aguas del río Turia las que al desbordarse han producido este aspecto insólito y desconocido en nuestra ciudad, que parece ser que no recuerdan, como suele decirse vulgarmente, ni los más viejos del lugar. La catàstrofe aprofita perquè molts valencians descobrisquen la part més alta d'una ciutat pràcticament plana, els voltants de la Seu. Yo creo que el río vuelve a su cauce. Lo que demostró la riada fue una muestra en vivo de la historia de la ciudad. El nacimiento de Valencia es un nacimiento en una isla fluvial de un río, como tantas otras ciudades romanas. Esa isla fluvial no estuvo inundada, en cambio, por el viejo brazo del río, por las calles de Calle de las Barcas, que por algo se llama de las Barcas, Pintor Sorolla, por allí bajó con hasta 2 metros de altura el río. Digamos que el río recuperó el viejo tronco, la topografía estaba allí y por esa topografía más baja fue el agua. El río de Valencia va completamente de punta a punta. Las aguas impresionan al paso tumultuoso por su cauce y el público se agolpa, se arracima en torno a los macizos que circundan el río Turia. Señoras y señores, el puente de madera ha desaparecido. No existe. Estamos en estos momentos en el lugar donde estaba el puente de madera, que ha sido totalmente arrasado por las aguas. Amb barris sencers aïllats pel fang i la destrucció, s'estén la solidaritat interna entre els veïns. Els col·legis suspenen les classes i les aules no tornaran a obrir-se fins 2 mesos després. Están ustedes, desde luego, escuchando las aguas del río Turia y nos dice uno de los señores que está aquí en torno nuestro que una de las escaleras a donde nos habíamos aposentado para ofrecer a nuestros oyentes el ruido que causa el curso de las aguas está socavado, por lo cual, con permiso de ustedes, nos vamos a retirar unos metros para evitar que tengan ustedes que oír el grito del cronista, del periodista, al caer a las aguas del río Turia. Mentrestant, els valencians es demanen per les autoritats. On es troben? Han passat la nit incomunicats a la comandància de Marina. De bon matí són rescatats i tracten d'engegar els dispositius pertinents per a la recuperació. No tarden a arribar, però, noves notícies. Desde luego la impresión que da Valencia hoy, señores oyentes, es alarmante, es penosa. Para contribuir más todavía a esta circunstancia de tristeza, en estos momentos, mediodía, el sol está completamente entoldado y cubierto de oscuros nubarrones que hacen presagiar y temer por una nueva tormenta, por un nuevo diluvio que viniera todavía a agravar más el panorama que está viviendo nuestra ciudad en el día de hoy.
El Túria experimenta noves precipitacions torrencials, concentrades ara en la part més baixa de la conca, el Camp de Túria i l'Horta de València. Les tempestes costaneres posen en escena un nou element, aquesta vegada cabdal, les rambles i els barrancs. Els barrancs són afluents o de vegades van directament a la mar i tenen una conca tan reduïda i un règim tan escanyaldit, tan pobre, que moltes vegades no arriben a donar aigua. Però quan en porten, com diria jo, se porten bé. Vull dir, ells fan el que toca i ho fan d'una manera explosiva. El Carraixet estava entrant al baix de Vinalesa, aproximadament devia d'estar sobre els 1.500 metres cúbics per segon. I el mateix estava passant en aquell moment en Pollo, Rambla de Catarroja, però igualment estava a aquestes mateixes hores. De manera que s'està produint la segona gran crescuda. Nosaltres vinguérem a veure la Riuà a mitjà del matí. I és quan vèrem el tio Turri, Àngel de Turri, rescolzat en la barana mirant l'aigua. I li diuen que se'n vinguera. I l'home dia que no. I crec que s'atrevia algú a anar al costat d'ella per endur-se-lo a estirons i tampoc hi hagué forma. I l'home mos dia que no passava res. Diu, així se dona molt de gust, en quant el pont se tremola. I la tremolà fonixa, que caigué en companyia del pont per cavall, i el trobaren a la Malvarrosa i després el cadàver d'ell el reconegueren en la plaça Saragossa. Quan ens advertiren que venia la Riuà, començà a ploure d'una manera que jo no ho he vist mai. En escasses 2 hores, la punta de crescuda arriba a la ciutat. L'arquitecte Víctor Iñurria, llavors veí del carrer de Pelai, com molts altres ciutadans, no se'n va donar de la notícia fins el matí del dia 14 a través de la ràdio. Va decidir acompanyar la seva mare, practicant de professió, que havia de creuar a la vora esquerra del riu per dur a terme el seu treball. Al pont de Serrans, però, la policia municipal els va barrar el pas. Aquell home no ens deixava passar, però ma mare va insistir tant que al final digué, la seva responsabilitat, passen. Pujàrem el pendent que n'hi havia, que era prou acusat, i quan estaven aproximadament així, sobre el primer recolzament de l'arc, vaig mirar cap allà perquè vaig sentir una remor com si fos, no sé, milers de cavalls que venien, no? I al mirar cap allà em vaig veure com si fos una muralla de color fang que venia, botava per damunt dels pretils, omplia les alamedes, que eren molt més fondes, i a l'altra banda ja no vaig veure res perquè pegàrem a córrer. Agafàrem el carrer de Serrans, corrents cap avall, sabien que l'aigua ens perseguia, però no sé exactament per a on varen creuar i al final arribarem a la part que es va lliurar i arribarem fins a casa. La tempesta ve d'oest a est, carregada de trons. El diluvi sobre València és dels que s'han vist poques vegades. 100 litres per metre quadrat en mitja hora. Amb un cabal màxim de 3.700 metres cúbics per segon, la segona crescuda del Túria inunda tota la ciutat, barri per barri. Campanar i el Botànic, Marxalenes, Tendetes i Ciutat Vella, l'Albereda i l'Eixample, Montolivet i els camins al Grau, fins a arribar als castigats poblats marítims. Mentre el Carraixet, mentre l'altre, el del Pollo, Xiva, Rambla de Xiva, Pollo, Torrent, este conjunt, formant, per tant, en este segon moment, un front de desembocadura que aniria de 8-10 quilòmetres de llargària de riu Túria, més tots els barrancs laterals, que igualment estaven abocant, i una part connectant ja pràcticament l'Albufera i l'altra que ens portaria quasi bé a les portes, a la connexió quasi bé en el Palanci. Naturalment, en aquestes circumstàncies, sobretot en un temporal de llevant, que el nivell de la mar puja 1 metre o 1,5 metres o 2, la evacuació de les aigües de tota aquesta plana litoral se fa cada vegada més difícil. Podemos captar para ustedes los motores de un helicóptero que en este momento avanza por sobre el río, camino indiscutiblemente de Nazaret o de la Malvarrosa, para realizar las tareas de salvamento. Estem en este moment en les escoles Doctor Oloris. Així hem quedat que era la part més alta del carrer. Fixeu-vos fins a on arriba el nivell. És a dir, que en aquesta part, que era la més alta del carrer, el nivell a plegar i dalt, se pot donar la idea d'enfront que eren 2 metres més avall. La hoja del lunes, ese lunes no pudo salir.
Cuando a última hora de la tarde entrábamos en Valencia, ya todo de barro, vimos que se voceaba Jornada, que era periódico vespertino que se pudo imprimir en los talleres de Mediterráneo en Castellón. Los días siguientes los periódicos salieron, pero amparándose en imprentas. La primera riuada va ser la de la sorpresa i la dels morts. La segona, la de la gran destrucció de la ciutat. L'aigua va fer malbé molts ponts del curs del riu. Qui pateix més en totes les inundacions? Els ponts. Els ponts són una interferència humana a la circulació de l'aigua. La segona riuà sigué la que el partia, la segona. I a lo que se veu, pues, les dues botelles que estaven on està eixe macho desaparegueren d'ací. El terraplè se'l menjar a uns 50 metres, les botelles se supon que pesarien uns 100.000 quilos cada una. I crec que no estaran molt lluny d'ací, estan embolicades, no han aparegut. El puente de la pasarela se construyó para acceso a la exposición regional, por lo tanto es un puente de 1909. Y además prácticamente tenía simplemente ese uso, es decir, era el acceso a la exposición regional. Pero la particularidad de este puente es que se realizó en hormigón armado y que era la primera obra de hormigón armado realizada en toda la Comunidad Valenciana. Sábanas puestas a secar, ropas en los balcones, muebles en las calles, fragmentos deshechos al golpear contra los árboles que circundan uno y otro lado del Camino del Grao, y sobre todo lágrimas, muchas lágrimas que se ven unas asomando a los ojos de las personas que divisamos en nuestro camino, a nuestro paso, y otras amargas, trágicas, crudas, refrenadas, y en algunas personas que no tienen ya lugar ni motivo de llorar, puesto que la pena se ha cebado en ellas y las ha dejado exhaustas de toda manifestación externa de dolor. Les primeres dades oficials donen una xifra de 81 víctimes entre morts i desapareguts a la ciutat i les comarques veïnes. Desgraciadamente, los que fallecieron eran gente modesta y no fueron gente muy notable porque claro, no vivían en un tercer piso en zona de lujo, vivían en plantas bajas y en zonas modestas. Setmanes després, la xifra oficial augmentaria fins a vora el centenar. Entre els valencians va restar sempre la sospita de que els morts en van ser més. Molts més. Durant 3 dies van caure sobre algunes comarques de la conca del Túria al voltant de 850 litres per metre quadrat, quantitat que plau de mitjana a València en 3 anys, o a ciutats com ara París o Londres en un any. Yo creo que sí, realmente llovió desmesuradamente. Deu 10.000 persones van perdre la seva llar. Es van haver d'improvisar albergues i centres d'acollida provisionals a escoles i parròquies. Les pèrdues econòmiques es van xifrar en 6.000 milions de pessetes de l'època. El més greu de tot no és l'aigua, perquè quan l'aigua se n'anà se quedà el fang i el tarquim,
i eixa olor de fang que es penetrava en la roba, en els mobles. L'olor del fang va ser una cosa que se quedà dins de la pituitària de tots els valencians durant molts anys, molts. Nos ha marcado a toda una generación. Aún a veces cuando huelo así digo, huele a riada, ¿no? El riu va abocar 1 milió de metres cúbics de fang, amb 25 centímetres d'altura mitjana, en una superfície superior als 11 quilòmetres quadrats. Les primeres actuacions de neteja les van dur a terme l'exèrcit i joves voluntaris. Algunes persones, no sé si se pot dir, però vaig a dir-ho, que es donaven conyam perquè se ficaran en puestos muy perillosos, molt perillosos. El que no bebia estava serè, no se ficava, però el que bebia se ficava en puestos muy perillosos. I una vegada de tantes, estàvem nosaltres ja al costat d'un companyero i tirar el pic i tragués budells d'una persona. Tragués budells d'una persona. Avui ho penses i és una barbaritat, perquè ens donaven unes pales perquè anaren colpejant en terra a través del fang per veure si trobàvem una trapa del clavegueram. De manera que si l'haguessin trobat, haver intentat alçar-la perquè se n'anara a l'aigua, quan realment clavegueram estava tot ple i el que podia ocórrer al revés, com de fet sabem que li passava a una persona que va ser engolida. Condicions en picos i pales, que sí, en picos i pales, però si no és per les màquines que vingueren, València encara hi hauria fang. La veritat és que era una feina de matalafer, fer i desfer, perquè com que no tenien mitjans, llevaves el fang d'un lloc per posar-lo en un altre. De sobte ens aparegueren una sèrie de màquines de l'exèrcit i soldats i tal, i aquells ja duien bulldozers i una sèrie de màquines, i clar, en una bulldozer fent el que fem 2.000 homes sense, a més emportant-se el fang, no? En seguida vingué l'exèrcit, vingueren els camions, 2 o 3 de Barcelona, mos portaren mantes, mos portaren menjar, de tot. Així no faltava de res. El que passa és que, com és que estaven en piso, no ho tenien tot netet i no sabia passar res, doncs això són els que se posaren en la cola. Els que estàvem ben amargs, doncs no podíem anar. A Valencia ayudó mucho el apoyo que se recibió de toda España. No hay que olvidar, yo fui testigo semanalmente de aquellos acontecimientos, de la gran subasta que hizo la Radio Juventud de Murcia. O sea, España se volcó realmente con Valencia. Mientras la ciudad se rehace poco a poco de esta catástrofe sin precedentes, un gran movimiento de solidaridad nacional se inicia, sintiendo el honor y el deber de acudir en apoyo de Valencia y su provincia, con objeto de que vuelva a ser el emporio de riqueza que durante tantos años significó para el ámbito total de España. La sociedad española, con día en el nodo, se volcó solidariamente con la ciudad de Valencia y el obispo y Franco, y etcétera, etcétera. Pedir al poder le agrada convertirse en el eix important y convertirse en el salvador. El generalísimo, que ocupó siempre la primera línea en la cruzada española, no ha perdido tampoco ni un solo minuto en la asistencia y en la ayuda a esta ciudad, donde también sabrá ganar una nueva batalla el caudillo de todas las victorias. Y así lo han comprendido los valencianos, que le recibieron con el máximo fervor y esperanza en medio de la ruina, del barro y la desolación. Després ja vingué la calma. Així es quedàrem sense pa ni coca. Tot perdut, per ahir netejant quan poguérem i com podíem, i així no vingué ningú a dur una llagrimeta de res. I a preguntar si hacía falta o que així no vingué ningú a res. Franco, el dia següent o als pocs dies de la riuada, promet 300 milions de pessetes com a ajudes d'urgència. No arriben, mai no arriben. I és l'alcalde de la ciutat el que protesta, el marqués de Túria. El marqués del Túria, en un pleno municipal, dijo, si eso sigue así, este ayuntamiento sobra y yo al frente. Recuerdo la frase porque estaba ahí. Però els 300 milions no arribaven. Ell protesta, se'n va fora, però fulminantment. I el 8 d'octubre de 58 posaren al jefe, Rincón de Arellano. O sea, había su presidente de Diputación Provincial, cap de la Falange en acabar la guerra. Es el primer alcalde que de alguna forma
mana més o tant com el governador civil. És veritat que van arribar 100 milions de pessetes immediatament després, però això era un pecat a minut. Teníem prou, que te diré, motius per donar una minicioneta de algo per dir, aquestes persones... Una ajuda. Tindran algo que fer per dir d'aquesta casa, no? Hauria algun motiu que justificaren algo? No. O sigui, que el poc que tenim que agrair és això, que no és molt. Que no ens donaren res. Gràcies a Nostre Senyor els salvarem i res més. A mi 12.000 pessetes, que me vaig comprar la caseta que tinc. Jo tinc la sensació de que és la primera vegada que diríem, la xarxa mediàtica de l'Estat no triomfa. Però en la consciència dels valencians de la ciutat de València i de la comarca de l'Horta, dels més afectats, hi ha la percepció de que les coses no són com diuen. Franco, acompañado por el alcalde, muestra claramente su complacencia ante las espontáneas manifestaciones de entusiasmo de toda la población levantina. Sempre que n'hi ha algun tipus de catàstrofe natural, de desgràcia col·lectiva, siga natural o no, hi ha una solidaritat per part dels voltants. I en aquest cas és el conjunt de l'Estat i l'estranger, si és possible dir-ho, que també arriba a la solidaritat, però això té un temps concret, més enllà dels pots de llet, etc. Cal reconstruir la ciutat. I cal reconstruir la ciutat. Jo el que record que tinc és que durant molts anys jo vaig estar pegant un segell al costat de l'efígie de Franco que ficava Plan Sur. És ben sabut que el Pla Sud va ser una decisió política. Exactament una decisió política de don Francisco Franco i Bahamonde, que li van presentar 3 solucions, la solució nord, la sud i la centre, que era la del riu. I va demanar quina és la més cara. I va dir, la sud li digueren, esta. Això va ser el criteri. Per tractar d'evitar noves riuades, el 1958 el règim adopta la solució sud per a la desviació del llit del riu fora dels límits de la ciutat. Però realment només en un règim dictatorial, sense consultes prèvies, per art d'ordeno i mando i això es va fer, i com es va fer, i com es va financiar. Però és evident que els ciutadans en aquell moment i les ciutadanes no podien exercir lliurement res i per tant l'únic que tenien la possibilitat era treure la bandereta Franco. No n'hi havia més altres possibilitats, si no era la presó i coses molt serioses. El 1962, la solució sud pren forma en un megaprojecte d'enginyeria hidràulica, el Pla Sud, que condicionarà per sempre la fisonomia de la ciutat. La quantitat del pressupost s'anava desbordant i finalment va superar qualsevol previsió, tot i que una gran part de les obres previstes en el Pla Sud van estar no realitzades. Va haver de realitzar-les després en el període democràtic, com per exemple tot el sistema de col·lectors. No va haver una actitud de generositat en absolut clara respecte de nosaltres i respecte de lo que nosaltres significàvem en aquell moment en l'economia espanyola. També podem dir que arrel de la desviació del riu se va començar a destruir l'horta. I ara ja sabem que qualsevol espai d'horta que quedi tancat per una infraestructura qualsevol de la que siga està condemnat a mort. I això és el sistema que se té per anular l'Horta de València. Una gran solución con un enfoque grande que hará más grata para vivir una ciudad cuyos habitantes trabajan y luchan para hacer cotidiana verdad los versos iniciales del himno regional, para ofrendar nuevas glorias a España. Però no s'entendria res de lo que ha passat a la ciutat si no fos perquè l'any 59 es fa el pla d'estabilització, que és el fi de l'autarquia econòmica. En gran part és una autorreconstrucció i una gran capacitat dels valencians que saben aprofitar les noves condicions econòmiques de Sant Xanta per a fer
un dels creixements econòmics més espectaculars del món. Tot canvia en 15 anys perquè ha hagut una riuada i un pla sud, però també perquè han vingut 250.000 persones en 10 anys, que és una animalada. Allò que en principi semblava que només era un projecte, diguem-ne, hidràulic de desviar el Túria, va anar a poc transformant tota l'àrea metropolitana. S'ha dit que, i és cert, que la riuada, d'una manera indirecta, va tindre aquest efecte de modificar per complet el futur de l'àrea metropolitana de València y, por supuesto, de la ciudad. Por desgracia para la ciudad, la riada fue el pretexto para hacer un nuevo plan, para hacer saltar hechos añicos el plan de 1946, que parecía en ese momento un plan obsoleto, hoy lo vemos al contrario como un plan de mucha más calidad, y aparece un plan, el de 1966, que es el cúmulo de todos los errores. Es un plan que concibe la ciudad como una serie de piezas urbanas en medio de una trama de autopistas. Pura excusa para la construcción y la especulación, ¿no? Y de ahí vienen buena parte de los males con que se encontró nuestra ciudad al llegar a la democracia. Una ciudad con un crecimiento desordenado, con bloques de edificios en medio de la huerta, sin servicios, sin infraestructuras. No hi ha ni pla que valga ni res. Si se fan les cases i després se fan els carrers i després se posen els llums quan se posen, no hi ha clavegram, va fantàsticament bé que hi ha tantes sequis a la ciutat perquè funcionen com a clavegram i el llit del Túria es la cloaca mayor. Había un contexto social favorable a aquel disparate y aquel disparate le ha dejado un legado a la ciudad del que ya no nos podremos desprender nunca. De que de la periferia trista, de la lágrima del urbanismo, que decía un amic meu, diu, les 60 són la llàgrima de l'urbanisme. No está mal expresar, la lágrima del urbanismo. Gracias a todos ha podido sacarse de un gran mal, como fue la riada del 57, un gran bien que será esta Valencia del futuro que ya estamos intuyendo. La posibilidad de utilización del cauce antiguo, que será una pista de comunicación del acceso de Madrid con el puerto y los accesos norte y sur. Será una auténtica autopista donde los actuales puentes sirvan de pasos a nivel superior. El riu és nostre i el volem verd. És un dels primers crits reivindicatius d'una societat civil que comença a despertar a les portes de la transició. En la cursa cap a la democràcia, la reivindicació del vell riu per al poble esdevé un dels lemes més recurrents de les forces d'oposició. És la lluita pel dret legítim dels valencians a decidir sobre el futur de la seva ciutat. El projecte del Jardí del Túria considera que ha sigut el gran projecte de la València democràtica, el gran projecte urbà de la València democràtica. Creguem que el recuperar un cabdal com el que portava el Túria en hores baixes per a l'actual Jardí del Túria li donaria un caràcter des del punt de vista ambiental, de qualitat humana i climàtic molt millor del que ara en este moment té. Molts anys han passat des d'aquella revinguda del Túria per a una ciutat que, no obstant això, manté inesborrables les marques d'aquelles dates. La riuada, però, resta molt llunyana en el temps. Les grans reformes han fet perdre la por a una ciutadania que no contempla la possibilitat que fets tan amargs puguen repetir-se. Han hagut de fer un esforç important retraguent tota la cartografia d'aquell moment, intentant convertir datos d'hasta si arribava l'Auia o l'Auia passava en tal força en valors numèrics i han tret unes conclusions prou interessants, no? Perquè el que han trobat és que l'aigua que porta el Túria és prou superior a la que se creia en un primer moment, no? Realment ha sigut un poc sorprenent, no? Possiblement es degueren ultrapassar els 4.000 i caldria establir fins a en quin rang es van passar, si 4.300, 4.500 metres cúbics per segon, és de la segona punta del Túria. El Pla Sur se va fer i se va dissenyar per una xifra al voltant de 5.000 metres cúbics per segon. Des d'aquell moment han hagut actuacions sobre el Pla Sur, carreteres que han tocat els resguardos, ponts de ferrocarrils, ponts de carretera,
les diverses actuacions antròpiques que el que han fet és anar reduint aquesta capacitat. En aquest moment el Pla Sur, en una certa seguretat, no en passaria més de 3.600, 3.700 metres cúbics per segon. Una pluja com la del 57, en primer lloc, produiria una riuada superior a la del 57. Per què? Perquè s'ha construït més, s'ha deforestat, però la mateixa pluja ens produiria una vinguda més gran que la del 57. No tot acabria per la solució sur. El caixer actual del Pla Sur fa que desborde cap al sur, cap a l'Albufera, i per tant la ciutat quedaria protegida. La primera hipòtesi que estem treballant i que la tenim molt avançada és intentar recuperar i millorar la capacitat d'aquesta solució sur. Podem recuperar no només els 5.000 metres cúbics per segon inicials, sinó fins i tot arribar a l'ordre de 6.000 metres cúbics per segon, el que ens donaria una major capacitat i una major defensa de la ciutat frente a futures inundacions. Però sembla que l'arribada del 57 era d'un període de retorn d'uns 150 anys o una cosa així. És possible que el riu Túria algun dia porti 5.000 metres cúbics per segon? Ningú pot dir que no. Però això pot passar demà mateix. Vull dir que no és una cosa que puguem dir està absolutament conjurat el perill des del punt de vista de les infraestructures. No, en absolut. Realment hi ha encara molta feina per fer, per protegir definitivament tota València i la seva àrea metropolitana del Túria, molta feina per fer. Los ríos no son ni malos ni buenos. Nosotros somos los que nos exponemos a la naturaleza y la naturaleza és així. I si hi ha seguretat absoluta, has de recórrer a l'aforisme antic valencià de vora riu no facis niu. És l'única cosa segura que hi ha, fugir de les ribes immediates del riu. Pot tornar-se a repetir? Sí que pot tornar-se a repetir. Això, no obstant, no passarà demà, opina la saviesa popular. I si arriba el dia que l'aigua torne, els valencians ho viuran de nou amb resignació i a l'endemà s'alçaran una vegada més. Això, però, serà un altre capítol. Un capítol més de la història de la ciutat i del seu riu. Mira, tota la vida servint i treballant per fer-me el dot i ara s'ho han portat tot a la riba. Així és que, fill meu, ara no tinc amor a res ja, perquè faig, bueno, per què? No sigui cosa que vingui un altre d'això i mos s'emporta tot. Tenim una miqueta de por. Sí, encara me dóna por, encara. Però llavors... Encara me dóna molta por. L'aulla.